la recta final d'aquestes intenses jornades de l'UPEC, que portem 3 dies de debats amb molts ponents, amb moltes intervencions, amb moltes opinions, amb la conferència de Cluenda, amb Josep Ramoneda. Després vindrà en Joan Maria Álvarez, que la UGT ens ha acollit aquí, donarem els premis i farem la Cluenda en el mateix acte, i està previst això acabar màxim a les 2. Bé, tinc l'honor i el plaer de comptar en aquesta Cluenda amb les reflexions de Josep Ramoneda. De fet, per mi era una il·lusió des de fa molts anys poder comptar a la universitat amb ell. A veure, jo no el presentaré perquè tothom el coneix, periodista, filòsof, escriptor, director del Centre de Cultura Contemporània durant uns anys, articulista a l'Ara, al País, a la cadena SER, etc. Però, més que explicar això, no sé, m'agradaria transmetre-ho molt breument una idea, no? I és, segurament en Josep Ramoneda és el pensador del país de més llarga trajectòria i de més profunditat. Un pot estar d'acord o no amb Josep Ramoneda, però jo crec que a la societat catalana, i en part amb l'espanyola, però a mi això se m'escapa una mica més, un sempre ha de tenir present què diu Josep Ramoneda, almenys ho dic des del meu punt de vista. Vivim ara, per exemple, uns moments molt accelerats en la societat i en la política, i molts moments un reflexiona i diu, ostres, no sé massa què pensar d'això, a veure què diu en Josep Ramoneda. Sempre és una referència, després on pot coincidir moltes vegades, com és el meu cas, pots no estar-hi d'acord, però sempre és una referència constant al llarg del temps que demostra la seva profunditat de les seves reflexions i el seu background. Per tant, moltes gràcies, Josep, tens la paraula i molt honorats per tenir-te avui aquí. Moltes gràcies. He d'apretar alguna cosa, se sent, sí? Sí. Ara, potser ho tenia massa alt. Bé, moltes gràcies per aquesta presentació tan generosa i, en fi, t'agraeixo molt que ho llegeixis, però no te'n fiïs gaire perquè estic tan desconcertat i desorientat en moltes coses com la majoria, no? Perquè fa molt temps ja que van començar a canviar els paràmetres de joc i probablement hem tardat una mica massa a donar-nos en compte, no? I ha estat necessari que és una crisi d'aquesta envergadura, perquè tot el que sabíem, intuïem, ens imaginàvem, però no ens atrevíem a agafar frontalment, de cara, aparegués. I això em sembla que són uns precedents que són importants tenir en compte, perquè si no, d'alguna manera, m'atreviria a dir que l'esquerra ha perdut 30 anys. És a dir, ha perdut des del moment en què, per agafar una fita de referència, l'any 79, a mi sempre m'agrada posar l'any 79 com senyal del moment en què comença. Jo casualment llavors amb un amic, en Fèlix Fanés, amb una revista que existia llavors que se'n deia Taula de Canvi, vam publicar un article que se'n deia als anys 70 un cementiri per tota mena d'elefants. I després m'he donat compte que tenia més raó del que m'imaginava. Als anys 70 es van esgotar moltes coses que semblaven definitives i que en el fons eren les que emmarcaven els nostres punts de referència, i així, per sorpresa, és una manera de dir-ho, es va començar a construir un sistema d'hegemonia ideològica i cultural completament diferent. I agafo el referent del 79, perquè l'any 79 passen 2 o 3 coses molt significatives des d'aquest punt de vista. És a dir, per un cantó, és l'any que Margaret Thatcher accedeix al poder a Gran Bretanya, i no oblideu per mi la gran frase d'aquesta època, és a dir, la que determina el model d'hegemonia ideològica en la que entrarem, és la frase de Margaret Thatcher: la societat no existeix, només existeixen els individus.
En aquell moment va semblar una ingenuïtat verbal i era realment el lema de tot el que es proposava fer i de tot el que ella va fer i molts la van seguir. És l'any, si voleu posar un element més culturalista, és l'any en què Jean-François Lyotard publica La condició postmoderna, i és l'any, i això se sap menys, en què Michel Foucault, en el seu curs del Col·legi de França, utilitza una expressió que en aquell moment no expressava ningú, que és l'expressió neoliberalisme. I descriu, a l'any 79, ningú havia sentit parlar del neoliberalisme, i descriu què és el neoliberalisme com un sistema de dominació ideològica i política i cultural, l'origen del qual, i és molt interessant, ell situa en l'Alemanya de postguerra. Què passa? Què passa l'endemà de la Segona Guerra quan les potències guanyadores han de restaurar l'estat alemany? Que no saben com legitimar-lo políticament. No hi ha res a Alemanya, no hi ha ni una mínima resistència, ni un general de Gaulle capaç de fer la resistència molt més gran del que va ser per legitimar el nou règim. I llavors els economistes de l'escola de Freiburg se'ls acut una idea: per què no la legitimem pel creixement econòmic? I el nou règim no es legitima per una idea política, sinó per el creixement econòmic. Recordeu-vos el famós discurs del milagro alemany, que aquí el franquisme va intentar fer seu als anys 60 amb el discurs del milagro espanyol. Què et passa? Ho dic ara molt esquemàticament, estic parlant d'un curs de diverses sessions al Col·legi de França, està publicat, i ho dic ara per tant molt esquemàticament. Aquest trencament en el que després els socialdemòcrates alemanys s'hi apuntaran és per Michel Foucault l'origen d'una cosa que en aquell moment ell en diu neoliberalisme i que ara ens sembla una cosa molt més comprensible i molt més entendible que quan ho va escriure ell. Bé, feia aquesta referència perquè sovint oblidem la enorme importància del que en podríem dir els sistemes de benedicció o les hegemonies ideològiques i culturals, no? Són paraules que semblen antigues, el discurs gramscià de l'hegemonia avui ja no l'utilitza gaire ningú, però no ens equivoquem, aquell que aconsegueix, aquell que és capaç d'imposar en un moment determinat el que en una societat funciona com a veritat, que no vol dir que sigui una veritat de coneixement, sinó que és una veritat d'obligació, aquest té garantitzada la servitud de la immensa majoria de ciutadans. I això és el concepte clàssic d'hegemonia, no és cap invent. Michel Foucault en diu sistemes de benedicció. Bueno, és una altra manera de dir-ho, però finalment no és tan lluny una cosa de l'altra. I, efectivament, en aquest període, que comença l'any 79 simbòlicament, es produeix la construcció d'un sistema d'hegemonia cultural i ideològica que agafa completament descol·locada a l'esquerra europea, que tarda molt a llegir-lo, que quan el llegeix malament i el llegeix d'una forma mimètica. És la tercera via de Tony Blair, és algunes expressions conegudes de Zapatero quan arriba al govern, la idea de que per comptes de singularitzar-se i diferenciar-se s'han de mimetitzar amb alguns dels comportaments de la dreta, com si volguessin posar-se a remolc d'una hegemonia que és la dels altres, que no és la teva. I això va dur, al meu entendre, a el que alguna vegada he descrit com la cultura de la indiferència. Uns anys, els anys 90 i primera dècada dels 2000, en el que es va anar imposant socialment una certa idea, una espècie d'indiferència. Què vull dir amb indiferència? Doncs vull dir apolítica. I Aristòtil deia que l'home és un animal polític, per tant, si li traiem la política només queda l'animal. Anem amb compte amb això, no? Apolítica, votar cada 4 anys, ja està bé, no sé què, i cada vegada votant menys gent, una distància creixent respecte a la política institucional,
i un desinterès creixent per la política institucional, el que en podríem dir-ne de jerarquització. Tot és el mateix, tot significa, tot té la mateixa rellevància i la mateixa importància, no hi ha nivells diferencials de coses. Això és veritat que la cultura banalitzadora de la televisió hi ajuda i juga molt favorablement. I també un altre element que a mi em sembla important, que és assenyalant a l'altre com diferent per poder-lo tractar amb indiferència. A mi m'ho va fer veure una vegada un noi iranià, em va dir: no, jo no vull ser diferent, perquè si em senyaleu com diferent és perquè immediatament voleu prescindir de mi. I la diferència com a motor per construir la indiferència, i per tant com a motor en certa manera d'agreujament de desigualtats i de forats, per dir-ho així, en la societat. És a dir, tot un procés que a mi em sembla que es pot expressar molt bé amb una imatge de la Marina Subirats que jo trobo molt interessant, que diu, en un moment determinat es va crear la ficció de que tots érem una immensa classe mitjana, que havien desaparegut les altres, i que tot era una immensa classe mitjana en la que els hàbits, els desitjos, les referències eren molt semblants. La diferència estava en les marques. Uns portaven un telèfon el més barat del mercat, uns altres anaven amb un super iPhone, uns compraven a Zara i els altres compraven a l'OEB. Però finalment les aspiracions, la voluntat consumista, l'orientació, això va crear una espècie d'això, de ficció, de que tot era una immensa classe mitja, que havia desaparegut la idea de classe popular, que la classe obrera ja no era el que era, i que tot era com una sola immensa classe social, amb algunes puntes als extrems, uns molt amunt, els altres rodejant la marginació, i amb aquest magma estrany que sempre és assenyalat com els immigrants. Això és el que la crisi ha fet saltar. Això és el que la crisi ha posat en evidència. Això és el que la crisi ha demostrat i és el que ha fet emergir. La crisi sempre tenen una dimensió reveladora. Això s'ha dit moltíssimes vegades i és veritat. Una crisi és un moment de conseqüències molt greus i sovint dramàtiques, és també una cruïlla, és un moment en què s'ha de tirar cap a un cantó o cap a un altre, i és un moment de revelació en què es veuen coses que no es veien abans o que es veien i no es volien veure. Que aquesta és una altra cosa que a mi em sembla molt interessant d'assenyalar. L'intent de construir una mena d'utopia de la invisibilitat. Jo tinc la teoria d'aquests anys, i això m'ho va fer veure un dia sentint parlar amb una filòsofa que aprecio molt, que és la Marina Garcés. Sentint parlar la Marina Garcés em vaig donar compte d'una cosa que ja havia pensat alguna vegada, que és que en aquests anys l'utopia ha canviat de camp. És a dir, l'utopia ha passat dels moviments emancipadors al poder financer. Què vull dir amb això? Què és l'utopia? L'utopia és allò que no té lloc. L'utopia és la pèrdua de sentit dels límits. L'utopia és creure que tot és possible. I quan un arriba a la conclusió de que tot és possible, malament. Sempre que hem començat creient que tot és possible, hem acabat de les pitjors maneres, amb els totalitarismes, amb tot aquest tipus de coses. Els moviments emancipadors què fan ara? Demanen límits. Límits per protegir la dignitat de les persones. I on està l'utopia? En el poder financer que segueix pensant que no hi ha límits, que el desenvolupament, que la fortuna, que el creixement, que l'acumulació de capital, que tot això és infinit, no té límit. I aquesta inversió em sembla que és extraordinàriament interessant. I en aquests anys de la indiferència, jo crec que s'ha intentat cultivar una cosa extraordinàriament perillosa, que era l'utopia de la invisibilitat, com deia abans, la creença que es podia arribar a aconseguir que les males notícies no emergissin. És a dir, que aquelles coses que podien provocar un xoc a la societat no emergissin.
Jo vaig començar a pensar en això a propòsit de l'atemptat de l'11 de setembre als Estats Units. Quan jo era director del CCCB, al març del 2005 vam fer una trobada a Nova York amb la New School de Nova York per posar en comú les dues experiències, la de l'11 de setembre i de l'11 de març de Madrid. I a mi em va impressionar molt l'enorme diferència de les experiències, de la manera en què una cosa i una altra havia estat viscudes per cada un. Un hauria dit que excepte un cert aire de família dels autors dels atemptats, no hi havia res en comú en les dues experiències. Les organitzacions de víctimes eren completament diferents. Nosaltres va venir a una representació de l'associació de la Pilar Manjón i eren completament diferents. Unes estaven, les d'aquí estaven bastant polititzades i els altres eren purs sindicats de defensa d'interessos, aviam qui treia més diners a la situació. Els polítics no tenien res a veure. Aquí ens semblava que el fet que hi hagués hagut unes eleccions 3 dies més tard tenia un efecte de catarsis que havia estat molt positiu. Allà no podien entendre que s'hagués fet unes eleccions 3 dies després. I així successivament, arribant en els periodistes on hi va haver un dels debats més interessants i més radicalment diferents. Nosaltres no enteníem aquesta censura de les imatges de les víctimes de l'11S dels Estats Units. No es tracta d'una cosa morbosa, es tracta d'empatia. Nosaltres no som partidaris de publicar imatges per publicar-les, però sí que imatges que vegin que tu fas el dol amb una persona, no el dol d'unes torres. No hi va haver manera d'entendre's. I fixeu-vos que a l'època d'internet aconseguir que tot un país de 300 milions d'habitants practiqui aquesta censura, aquesta autocensura, és molt potent, és a dir, vol dir que és una cosa molt forta i molt instal·lada, que hi havia una convicció socialment molt gran de que no es podien donar imatges d'aquestes. Podríem entretendre-nos, ja no és el cas, llargament amb el perquè d'això, no? I trobaríem segur qüestions, doncs la diferència entre un país modest i acostumat al terrorisme i una potència que se sentia de cop humiliada. Trobaríem moltes raons. Però aquesta utopia de la invisibilitat, aquest no voler ensenyar les coses que fan mal, se'm va tornar a venir quan en els primers anys de la crisi vaig començar a donar-me compte que era una crisi, i ja anàvem ben bé per l'any 2009 o 2010, jo recordo haver fet un article sobre això, era una crisi de la que no hi havia icones. Tots teníem imatges de les crisis dels anys 30, per exemple, imatges de pobresa a Alemanya, de suïcidis als Estats Units. D'aquí no hi havia cap imatge, fins que els moviments socials, i especialment la PA, va trencar aquesta utopia de la invisibilitat, especialment amb la qüestió dels desaucis i a vegades de manera tràgica a través de suïcidis. Fins bastant avançada la crisi no es va trencar aquesta utopia. Aquesta és una de les coses que em sembla extraordinàriament important del moment en què venim, del moment que vivim. S'ha trencat tots els mites acumulats durant aquests 30 anys. I per tant, en certa manera, hi ha les condicions, hi ha les possibilitats de que passin coses noves de veritat, i estan començant a passar. I per això es generen uns desconcerts tan grans i tan, per atrapar a vegades sorprenents, com el que estan passant ara. Perquè és un desconcert gran que, per posar un exemple recent i que tots tenim al cap, que Podemos traiés 1,5 milió de vots quan suposo que el que se n'esperava més s'imaginava que en traurien 150.000, però encara és més sorprenent l'enorme inquietud que ha generat la irrupció de Podemos a l'establecimiento espanyol. Jo feia temps que no veia unes reaccions a mitjans de comunicació, a mitjans econòmics, en les èlits espanyoles, una reacció tan de cuidado. Pot passar alguna cosa grossa. Curiosament, molt més gran que l'impacte que ha tingut a les èlits madrilenyes a l'independentisme català.
entre altres coses, perquè amb l'independisme català han estat molt temps negant-ho, és a dir, pensant-se això que era una bombolla, que s'acabaria aviat, que no... I no els hi ha costat molt començar a creure's que era un problema. I en canvi, Podemos els ha fet saltar des del primer resort. Això és significatiu, és interessant. És interessant perquè denota, en un cert sentit, denota una certa feblesa de les èlits espanyoles, no? I les èlits en general. Però aquest tancament, aquesta repentina defensa del bipartidisme com a símbol de l'statu quo i, per tant, com a objectiu fonamental que això no es trenqui, perquè si això no es trenca vés a saber el que pot passar, que és una reacció molt contrària al problema, perquè si el problema és no ens representen i el vols respondre tancant, l'única cosa que faràs és agreujar el problema, i que és una qüestió especialment greu pel Partit Socialista perquè està atrapat en aquesta dinàmica. És a dir, si belluga en una direcció segueix perdent, segueix sangrant-se, i si belluga amb l'altra, diguem-ne, se'l considera com si s'estés excloent del sistema. Hem vist aquests dies coses bastant grotesques amb el debat sobre monarquia i república, per exemple. Em sembla que és una simptomatologia molt interessant del que està passant, perquè en el fons estem amb això, estem en moments de grans simptomatologies. És molt difícil saber què passarà, és molt difícil saber on anirem a parar, és molt difícil saber de totes les coses que comencen, quines quallaran, quines no quallaran, quines... Sí que em sembla que hi ha una cosa important que tinguem, que s'hauria de tenir present. Jo en aquest moment veig un perill important, que és que la dinàmica tradicional dreta-esquerra evolucionés cap a una dinàmica èlit-ciutadania. Si passa això, i si es consolida aquesta segona dinàmica, cuidado, perquè la democràcia té els dies comptats. Perquè en el moment en què l'èlit se sent acorralada per la ciutadania, sempre acaben passant coses, i l'exèrcit sempre es decanta del mateix costat. Això em sembla que és una reflexió que s'ha de tenir present, la qual no vol dir res que no s'hagi de denunciar la dimensió, efectivament, un dels grans problemes, la construcció d'unes èlits tancades, d'un establecimiento, com s'ha posat de moda dir ara a Madrid, que per comptes de voler obrir, el que fa és tenir una certa tendència cada cop més a tancar, amb la qual agreuja el problema i favoreix les possibilitats que en algun moment es poguessin arribar a zones encara llunyanes de confrontació. Però, per tant, em sembla que estem en una situació en què cap dels símptomes que apareixen es poden prendre a benefici d'inventari. Tots els símptomes que apareixen són rellevants. És a dir, és rellevant que apareixin uns moviments socials de diferent tipus, alguns molt més horitzontals, els altres en tradició encara molt vertical. És rellevant que les maneres de fer política d'uns i les maneres de fer política dels altres siguin sensiblement diferents i que a vegades provoquin confusions importants. Els formats amb unes generacions polítiques acostumats a xifrar objectius, buscar camins, procediments, fer marxar tota la institució ordenada i cohesionada. Tot això, perquè en aquest moment es funciona molt més per unes vies horitzontals, per acumulació, per anar avançant, per anar creixent, per anar creant un espai, per anar... Que dius, bueno, i on aniran a parar? No ho sé on aniran a parar, però hi és, i revela i destaca uns problemes fonamentals. I aquests problemes fonamentals, i permeteu-me que ara faci una mica de salt i me'n vagi a un nivell més alt, aquests problemes fonamentals venen dels canvis brutals que hi ha hagut en el món. I per tant no els podem oblidar i ni descartar ni pensar al marge d'aquestes coses. La crisi, per posar dos exemples molt fàcils, molt evidents, la crisi de la socialdemocràcia espanyola no és aliena a la crisi de la socialdemocràcia de tot el món, i voler-la pensar com un fet aïllat no té cap sentit.
La crisi territorial a Espanya i, per tant, el moviment independentista a Catalunya és una expressió més d'una cosa elemental, que és que, de cop, el procés anomenat de globalització ha posat en evidència que els estats-nació, que és el marc polític en el qual s'ha desenvolupat la democràcia i altres règims, també la democràcia, durant un parell de segles, l'estat-nació en aquest moment és un marc inútil, perquè és massa petit per algunes coses i massa gran per unes altres, perquè és massa cohesionat per unes coses i tancat per unes altres. I per moltes coses diferents i variades, l'estat-nació ha deixat de ser funcional. I aquest és el problema d'Europa, del que la independència de Catalunya és un element més, però que n'hi ha molts d'altres. Els estats tradicionals són un problema en aquest moment. Europa necessita tamany, perquè sense tamany en el món actual no pintes, no tens cap possibilitat de què? De que la política pugui tornar a recuperar la capacitat de posar límits al poder econòmic, que és una de les seves raons principals, hauria de ser una de les seves raons principals de ser. Alemanya és un país molt important, molt potent, sola, no pinta res. O va amb tota Europa o no pinta res. Aquest és el problema. Aquest és un dels problemes amb el que ens estem trobant. I això què és l'obstacle? L'obstacle és els estats-nació, que dificulten enormement el canvi d'escala i que al mateix temps ens generen una fantasia falsa, que és la creença de que Europa pot acabar sent un estat-nació d'un tamany més gran. No, és el model estat-nació el que està agotat. I això s'expressa en nacions concretes, però no, si ens fem la fantasia de que un dia Europa serà una nació en el mateix sentit de que parlem de nació francesa, oblidem-nos. Hem de ser capaços d'inventar altres formes de relació i altres formes de relació en què la prioritat democràtica sigui important. Perquè el problema d'Europa és que no ha creat institucions democràtiques pròpies. Europa és senzillament un tractat intergovernamental. És una sèrie d'estats que han fet un pacte, com altres vegades va fer el Tractat de Ialta o el Tractat... I qui mana? Els estats. Qui governa Europa? Els estats. Quin estat? Els més forts. I aquesta és la lògica que dificulta molt l'accés de la ciutadania en el procés europeu. Totes aquestes coses ara han quedat posades sobre la taula. Per què? Doncs perquè el que deia abans, la humanitat generalment avança a grans cops de tecnologia. Els grans cops abans, els salts de tecnologia eren modestos i per tant les conseqüències relativament modestes. A partir de la revolució industrial, els salts tecnològics són brutals. I aquests salts tecnològics, canvien l'escala, per això parlem de globalització, hi ha un sistema econòmic global, amb molts matisos, però un sistema econòmic global, i dos, provoquen canvis estructurals que afecten fins i tot a la pròpia persona humana. I això és el que genera el desconcert d'aquest moment. L'acceleració, el que està passant ara, la quantitat de coses que es poden fer en molt menys temps del que es feien ara i la manera de fer-les. Aquest sol fet té unes conseqüències brutals. Primera, antropològiques. És a dir, si Simmel deia que al passar del camp a la ciutat l'home havia entrat en un estat de nerviosisme, imagina't el passar de la vida, per dir-ho així, analògica a la vida digital. Però és que a més, i aquí anem a la negació de la realitat permanent en el discurs polític contemporani, a més, aquest salt tecnològic brutal toca a dos eixos centrals de la ideologia del sistema capitalista. Primer, que el treball redimeix. És a dir, que si tu tens feina, tens les condicions de vida dignes assegurades i per tant que el treball és l'eix del sistema. En aquest moment el treball s'ha convertit en un bé escàs i no hi ha perspectives de que deixi de ser un bé escàs. Per tant, no es pot seguir insistint en que tot és un problema de creixement i creació d'ocupació i tornarem a la plena ocupació. No es pot seguir així perquè no és veritat.
S'ha d'afrontar el problema de com s'organitza la societat a partir del moment en què el treball és un bé escàs. Segona qüestió, avui tenir treball no garantitza unes condicions de vida digna. El qual què vol dir? Que el mite central del capitalisme d'aquests anys, que és la meritocràcia, s'enfonsa. Per què ha molestat tant el llibre de Thomas Piketty als Estats Units? No pel tema de la desigualtat, que en última instància en els que li han contestat els hi té sense cuidado. No, pel tema de la meritocràcia, perquè ataca l'eix del discurs meritocràtic. I això sí que els ha posat molt nerviosos, perquè és essencial per a la legitimació ideològica del sistema en els Estats Units. O sigui, aquest canvi que ha estat el procés de globalització té al mateix temps una paradoxa molt curiosa, molt interessant, que és que finalment els països excolonitzats, que a finals del segle XIX i principis del segle XX, ara estic pensant en el món asiàtic principalment, es van anar amb costos altíssims traient de sobre, per dir-ho així, a les colònies imperials occidentals, s'han trobat amb una victòria pírrica, perquè finalment, per aconseguir disputar a les grans colònies occidentals, a les grans imperis occidentals que els havien colonitzat, han hagut d'acabar anant a parar les seves pròpies armes. I és en bona part amb els instruments d'Occident que han conquistat una capacitat de poder suficient com per poder tornar a aspirar a ser ells també imperis i no només colònies i a jugar un paper subaltern. I aquesta és una història paradoxal i extraordinàriament interessant. Hi ha un llibre de Pankaj Misra extraordinari sobre aquest tema, com aquest procés de canvi fins que els països asiàtics assumeixen en bona part la lògica del coneixement, de la producció, del poder occidental. Per tant, totes les coses que ens puguin passar a nosaltres, totes les coses que puguem estar visquent i trobant aquí, no són comprensibles en aquest moment si no és en el context de totes les coses que estan passant en el món. Amb un factor afegit, més local, si voleu, que és que aquí, aquesta crisi global, per dir-ho així, crisi especialment dels països de l'anomenat primer món, ha coincidit amb una crisi específica pròpia, que és el que en podríem dir-ne l'esgotament del règim polític sorgit de la transició. Són 35 anys, no sé per què ningú s'ha d'escandalitzar. Hi ha hagut coses dolentes, però també n'hi ha hagut de bones. S'ha consolidat un sistema amb totes les seves deficiències, relativament homologable amb el que són les democràcies avui dia pel món. Però està esgotat, està claríssimament esgotat. Per què està esgotat? Tots segur que teniu les vostres interpretacions i els vostres elements i no crec que us hi pugui afegir gaires coses. Està esgotat per diverses causes. N'hi ha una que no es pot oblidar i els que tenim una certa edat i som d'una generació que ho vam viure en directe, em sembla que hi som potser especialment sensibles. El moment en què es va construir la transició, que no oblidem que va néixer directament de la transformació d'un règim dictatorial, no oblidem aquesta base d'origen, perquè si ens oblidem d'aquesta base d'origen, doncs malament, hi havia una preocupació, al meu entendre, fonamental i molt comprensible, que era la preocupació per l'estabilitat. La gran preocupació era que aquí no tornés a passar el que havia passat sempre, que la democràcia durés 4 dies. I en aquestes circumstàncies, tingueu present que en aquell moment no hi havia en aquest país ningú que tingués experiència del que és la vida democràtica i l'exercici del poder democràtic. En aquestes circumstàncies, quan realment la transició culmina, que és el moment en què el PSOE arriba al poder amb una autoritat política i moral sense precedents en aquest país, el PSOE, d'una manera perfectament comprensible, almenys pels que van viure aquell temps, posa l'estabilitat per sobre de tot.
i és, deixeu-m'ho dir, amb dues frases que estalvien donar moltes explicacions perquè s'entenen molt ràpidament, és el moment en què Alfonso Guerra diu Montesquieu ha mort i per altra part diu el que es mogui no surt a la foto. Què expressava en aquestes? La voluntat de crear un sistema molt jeràrquic, articulat, sòlid, amb poques fissures, articulat al voltant d'un parell de partits molt tancats, molt sòlids, amb un sistema electoral que ho favoria i amb aquest invent peculiar de l'estat de les autonomies, que aquesta solució de crear-ne 17 per resoldre 2 o 3 problemes va generar des del primer moment una qüestió molt important que no tenim present, que és que va, per dir-ho així, crear una versió postmoderna de l'etern caciquisme espanyol. És a dir, va crear uns sistemes clientelars molt potents, i n'hi ha prou en veure una cosa, és molt més fàcil canviar el govern de l'Estat que canviar el govern de les comunitats autònomes. És a dir, els socialistes han governat a Granada, a Andalusia tota la vida, a Extremadura quasi, el PP, excepte al començament, ha governat a València sempre, a Múrcia quasi, a Castilla i León igual, i així successivament. El País Basc sempre ha governat quasi bé sempre el PNB. Aquí, excepte quan es va començar a desmuntar l'estat autonòmic, sempre governaven els mateixos, i així successivament. És un sistema clientelar sòlid que tendeix a crear estructures molt favorables per aquesta opacitat a la que em referia abans, per aquest tancament, un terreny de cultiu molt favorable a un dels temes centrals i principals del deterioro d'aquest sistema, que és la corrupció, que ara hem anat descobrint que és gairebé estructural i especialment en el Partit Popular. Llavors, tot això ha fet que es anés tancant, que es anés excloent i que es generés un règim democràtic que no acull sinó que expulsa. I ha hagut d'arribar a la crisi i ha hagut de posar-se en evidència moltíssimes coses amb la crisi perquè es produís la reacció enfront d'això. Que no és una reacció només del malestar de la crisi, que no és una reacció només sinó que és una reacció que s'ha convertit en política, primer en irritació i després en política. Jo recordo quan va començar el moviment dels indignats, un dia una conversa amb Javier Solana, que em diu, és que la indignació no tiene traducció política. Dic, t'equivoques? Què hauria set dels negres americans si no hi hagués hagut la gran indignació dels anys 50 i 60 que van obligar el president Johnson a firmar l'acte de drets civils, per exemple. Esclar que a vegades la indignació queda en res, com tot, però la indignació no és política, però és la prepolítica, és el pas a la política. I una de les novetats interessants del moment en què estem és que s'està fent el pas de la indignació, de la irritació a la política, i que sobretot s'està trencant, a mi em sembla ara ja d'una manera irreversible, encara que costarà molt, aquest sistema opac, aquest sistema tancat que va ser el de la transició i que ara, a més de tot, s'està mostrant enormement ineficient, perquè no és capaç d'afrontar els problemes i les situacions que té al davant. Per tant, en aquest sentit i amb aquesta perspectiva, estem en un moment d'unes grans expectatives obertes, però també d'unes majúscules incerteses instal·lades, que a més requeriria una mica de millor atenció que aquest sistema de desqualificació permanent amb què s'ha instal·lat una part de la creació d'opinió pública dels mitjans de comunicació, una part substancial. És a dir, la paraula populisme que s'utilitzi en propietat. És a dir, populisme, què vol dir? Populisme és fer promeses que saps perfectament que no podràs acomplir. Això és una forma de populisme. Molt bé, no fiquem qualsevol cosa en el calaix del populisme. O no és populisme haver-se presentat en una campanya electoral dient que baixaràs els impostos, sapiguent amb tota certesa que no els podries baixar quan arribessis. Bé, doncs,
el discurs de l'antipolítica és que la política només és la que entra en l'espai de les institucions definit pel territori del bipartidisme imperfecte. És evident que la política és un dret fonamental. No juguem a tancar permanentment perquè s'acabarà conduint en una situació de confrontació que pot tenir conseqüències importants. Què és simptomàtic i interessant d'això? És la por. Jo fa molt temps que dic que les coses no canviaran i que la restauració de l'estat del benestar no serà possible fins que la ciutadania tingui suficient capacitat d'intimidació. La reacció de l'establecimiento en els últims aconteixements comença a fer pensar que la capacitat d'intimidació potser està començant a fer-se sentir. Segueix havent-hi un problema capital, no ens enganyem, segueix havent-hi un problema frontal, que és el problema de governança del món derivat de la globalització. Què vull dir amb això? Una cosa molt senzilla, molt fàcil d'anunciar. El poder financer està globalitzat. El poder polític segueix sent nacional i local. Llavors, posar límits és extraordinàriament difícil. Posar límits és extraordinàriament difícil, perquè amb una decisió de retirar-te els diners i enviar-los cap a un altre cantó t'enfonsen. I la poden fer sense cap mena de problema de dificultat. Aquest és un problema essencial de la governança mundial. Que Europa, que tant parla d'Europa, no és capaç ni de resoldre a casa seva, on encara tenim a dintre d'Europa paraïsos fiscals, i on s'acaba d'elegir president de la Comissió Europea el president del paraís fiscal més gran d'Europa, que era Luxemburg, fins fa 4 dies. Per tant, és veritat que hi ha problemes estructurals de fons, però aquests problemes estructurals de fons només es podran combatir si la intimidació ciutadana és d'una certa potència. De la mateixa manera que l'estat del benestar de la postguerra va ser possible per això i no per cap altra raó. És a dir, si no hi ha consciència de la necessitat de fer concessions, perquè si no pot ser pitjor, no hi ha concessions. I per tant, aquesta és una de les dinàmiques de la política actual. Entrem en un escenari extraordinàriament obert, tant ja no cal dir Europa, però també a Catalunya i a Espanya. Entrem en una fase molt intensa d'aquí que comencen, diguem, amb la tardor catalana i seguirà amb les eleccions autonòmiques i municipals, qui sap si agrupades, i amb les eleccions generals, en les que probablement tot el que ara s'intueix, es veu, s'apunta, començarà a prendre algunes formes que ja permetran veure una mica més cap on van les coses. Però a mi em sembla que és molt important que no es desperdici la finestra d'oportunitat que s'ha obert en aquest moment. I en aquest sentit a mi em sembla una extraordinària idea, una extraordinària sort que almenys de moment que guanyem qualli, perquè em sembla que és una experiència interessantíssima si qualla. Sé que és extraordinàriament difícil, és gairebé voler unificar una cordillera de volcans i fer-los anar com si fossin un sol, diguem-ne. Però jo crec que el que no hi jugui corre uns riscos tan alts que hi hauran d'acabar jugant tots, fins i tot potser els que siguin més reticents, perquè el que es quedi fora no sé si se li perdonaria gaire. És una oportunitat que donarà el que sigui, però és una oportunitat interessant. I s'ha de veure què passa, i s'ha de veure amb què es tradueix, i s'ha de veure quines vies s'obre. I és evident que s'ha de veure què és capaç de fer el socialisme clàssic espanyol en un moment de petitament i de desconcert general. No en tingueu cap dubte, ara durant uns quants temps sentirem Renzi per dinar, per sopar, per berenar i per esmorzar. Veurem quan dura Renzi, que també és una altra pregunta interessant. Veure fins on pot arribar amb aquesta manera de fer, que veurem si realment la qualla amb resultats o si acaba sent només una mena de Sarkozy d'esquerres, que és una de les coses que podria passar. Però en tot cas, i amb això ja acabo perquè m'he extès
com sempre passa, és que jo tenia una conferència i n'he fet una altra. Ara us ho explico. Quan fas la que tens preparada l'acabes abans, perquè no l'has d'anar improvisant. Però quan he arribat aquí i m'han explicat que havíeu estat parlant tot el dematí d'Europa, jo venia amb una idea molt precisa, que era parlar de qui mana Europa, qui ens representa, qui som i quin poder tenim al món. I a partir d'aquí dir-vos moltes coses de les que també us he dit. Però llavors, al veure que havíeu passat el matí parlant a Europa i parlant amb ell, he pensat, doncs, escolta, potser que li donem un giro i que deixem Europa una mica més de costat. I llavors, quan vas avançant una mica fent camí, a vegades el que és difícil és acabar, no? Per tant, acabo amb una apel·lació a viure amb intensitat els mesos que venen, en els que segurament es dibuixaran i es veuran perspectives i coses noves, tot amb un panorama bastant complicat i carregat d'incerteses, amb què no s'ha de caure amb les frívoles fantasies que després acaben amb grans frustracions, diguem-ne. S'ha de ser conscient que el terreny que es trepitja és un terreny complicat, però que requereix audàcia, requereix un cert atreviment, requereix no tenir por, però requereix al mateix temps ser conscients de les relacions de forces en cada moment, no? Perquè és una cosa que massa sovint oblidem. Però el primer pas d'haver trencat la sòlida hegemonia ideològica construïda en els últims 30 anys i haver obert portes d'oportunitat grans, em sembla que hi és molt. Em sembla que, perquè sense aquest pas tot era pràcticament impossible, i la possibilitat de que haguéssim arribat a una mena de totalitarisme de la indiferència era molt gran. És a dir, un totalitarisme sense camps de concentració, simplement la indiferència creixent, diguem-ne, no? I això crec que és un risc que s'ha trencat, és un perill que s'ha superat. Ara s'ha de veure a partir d'aquí fins on més som capaços d'arribar. Gràcies. Té la paraula Josep Maria Álvarez. De fet, clar, estem a casa seva. Bon dia a tots i a totes. Esteu a casa vostra. Tots i totes esteu a casa vostra. Doncs unes paraules d'agraïment a l'OPEC per regalar-nos un any més, i ja bandeu, una setmana de debats com la que hem tingut. Crec que us hem de felicitar, ens hem de felicitar, perquè l'OPEC s'ha convertit en un referent i en un referent consolidat. Només cal veure el panel dels debats que hem tingut durant aquesta setmana per veure fins a quin punt ha arrelat i vol ser un marc de debat, de diàleg, per poder abordar aquells temes, aquelles qüestions que més preocupen als ciutadans i a les ciutadanes del nostre país. Per això, Jordi, jo vull felicitar-vos per la feina feta. Estava escoltant el Josep Ramoneda i estava pensant que de cadascuna de les coses que estava plantejant podríem fer segurament una conferència. Les coses passen tan ràpid i tenim tan poques possibilitats de poder abordar-les a fons que a mi em fa l'efecte que estem una mica desbordats. Els estats-nació que comentava ell, el paper que han tingut, perquè han nascut fins i tot, si els exèrcits en aquests moments són uns instruments necessaris en un estat-nació com el nostre o no, si la caiguda dels arancels, que era un altre dels elements claus de l'estat-nació per protegir les mercaderies, està superada o no, és evident que està superada. Per tant, hi ha tot un seguit de coses que sembla que no són capaços d'analitzar-les i de veure que les coses no passen perquè sí. I el moment que vivim, que és un moment, crec jo, especialment important, jo crec que hem d'intentar analitzar-lo a fons i treure conseqüències.
Jo us he de dir que en contra del que pugui pensar una part molt important de la societat, jo crec que aquest any, que ara en aquests moments estem en millors condicions d'abordar el futur que estàvem fa 3 mesos. Per què? Doncs perquè el pitjor que pot passar és que les necessitats, les ànsies, els anhels de les societats no es visualitzin. I en els últims temps això s'ha trencat. I per tant en aquests moments hi ha segurament que de manera indirecta, no directament al fil dels problemes, a l'arrel dels problemes, però de manera indirecta estem entrant en debats que des del punt de vista sindical, des del punt de vista de les organitzacions sindicals, són imprescindibles per poder encarar el futur amb èxit. Nosaltres necessitem que hi hagi alternatives polítiques d'esquerres, alternatives polítiques que defensin la igualtat, que defensin la majoria dels ciutadans i de les ciutadanes. Si no tenim aquestes alternatives polítiques, la nostra acció sindical es queda cuixa i fins i tot de vegades ens costa que tingui tot el sentit que ha tingut històricament. I és justament en aquest sentit, en el sentit que crec que és bo aprofitar el moment que vivim per poder entrar a fons amb aquelles coses que en aquests moments no només preocupen o ocupen, sinó que formen part de les pesadilles de la majoria dels ciutadans i les ciutadanes d'aquest país, que se'n van a un hospital i no acaben de trobar una explicació com és possible que no pugui tenir un llit, que hagi d'estar muntegat amb uns serveis d'urgència, quan en realitat hi ha 3 plantes que acaben de tancar. O no podem entendre com és possible que les escoles comencin el curs amb milers de professors menys, quan en realitat tenim aquests milers de professors que estan a l'atur i que no tenen feina. I així es podrien anar desgranant totes aquestes incongruències que formen part del dia a dia dels ciutadans i de les ciutadanes del nostre país. Totes elles explicades d'una manera molt específica, molt especial, i de vegades intentant explicar-nos que estan protegint els més febles, quan en realitat la realitat és tot el contrari. Jo m'he quedat bastant flipat de l'explicació que va donar el govern amb una de les últimes, que és cobrar IRPF amb el cas dels acomiadaments. Com si hi hagués una mena de moltíssima gent que té uns acomiadaments multimilionaris que... Escolti'm, no és veritat. El que estan és impedint la possibilitat de que les empreses, la gent que porta les empreses treballant des dels 20 anys, des dels 19 anys fins als 60 anys es puguin fer un procés de jubilació anticipada després de les diferents reformes que s'han fet del sistema de pensions. I aquí és on està el gruix fonamental de les persones que hauran de tirar fins als 65 anys treballant, quan en realitat hi ha milers de joves que estan esperant per poder ocupar aquests llocs de treball al nostre país. Però la versió que ha imperat, la versió que hem vist és aquesta versió de això és perquè hi ha una mena de treballadors que estan estafant, que es posen d'acord fins i tot les empreses per fer aquesta mena d'estafa col·lectiva, quan en realitat els estafadors de debò, del 80-90% dels impostos que es defrauden en aquest país no es parla, que són de les empreses grans, que són de les empreses de l'IBEX 35. I així podrien estar una llarga estona situant totes aquestes qüestions que, torno a dir, no és que s'estiguin entrant amb elles directament, però sí que jo crec que el clima polític que s'està generant, els debats que s'estan obrint, ens han de permetre que totes aquestes qüestions puguin quedar reflectides en les dinàmiques de la vida política i segurament anar construint una alternativa que ja no només és política, que és econòmica, que és social, en un moment en el que estem, en el que
Si algú es creu que pot continuar aquest sistema tal com l'hem conegut, doncs està equivocat. Aquest sistema fa aigües, aquest sistema necessita canvis d'una gran profunditat, potser fins i tot estem a les portes de la construcció d'un nou sistema amb el que els valors humanístics, els valors de la igualtat siguin els que han de presidir les bases de la convivència entre els ciutadans i les ciutadanes. Amb aquesta esperança estem treballant cada dia, amb tota seguretat, amb dificultats, sovint amb moltes contradiccions, perquè el món està ple de contradiccions, però en tot cas jo crec que el que convé en aquests moments és tenir clar què és el que hem de sumar i quins són els que ens hem de sumar per poder generar aquesta gran alternativa que torni a donar esperança a la majoria dels ciutadans i de les ciutadanes. I acabo, com he començat, per això agraeixo a l'OPEC molt que encara que sigui una setmana a l'estiu ens pugui obrir els ulls i ens pugui proporcionar debats tan interessants com els que hem tingut aquests dies. Estem al seu servei, l'OPEC sap que pot comptar amb nosaltres i en aquest sentit ens tornarem a veure amb tota seguretat a la 11a edició. Gràcies. Molt bé. Acabem, que vingui a 5 minuts, donarem el premi Som Energia i tanquem els CIS, que pugin els membres de la Junta, la Rosa Sans, la Laura Pelai, la Rosa Puigserres, el Sergi de Maia, el Joao que no pugi perquè si no tot el tinglado aquest de l'streaming i del Twitter i del Facebook no funcionarà res. Bé, bon dia a totes i a tots. Encarem la recta final de l'OPEC 2014 amb l'atorgament dels premis. Aquest any la Junta de l'OPEC, del qual aquí estem els seus representants, hem decidit atorgar el primer premi a la campanya Tanquem els CIES, perquè entenem que han lluitat i han visibilitzat una gran vergonya d'Europa, que ens converteix en un continent bàsicament incivilitzat, perquè els CIES signifiquen posar els llimbs jurídics a ciutadans i ciutadanes que no han comès absolutament cap delicte i que només tenen un problema administratiu. Només han comès, i perdoneu-me la menció, un delicte que és intentar buscar una vida millor a Europa, que és intentar fugir d'una guerra, que és intentar fugir de la misèria. I Europa els rep tancant-los i posant-los en llocs en els quals no hi caben, sense sanitat, sense absolutament cap dret. Per nosaltres és un orgull donar el premi al Tancar els CIES perquè han fet una tasca que per nosaltres és prioritària, que és visibilitzar allò que és invisible, allò que habitualment no surt als mitjans de comunicació i que no trobareu absolutament enlloc. Per això atorguem aquest premi 2014 a la campanya de Tanquem els CIES. Gràcies. Els hi dono l'estrella, després ho muntarem. En primer lloc, moltes gràcies, i el que llegiré seran unes paraules que entre totes les companyes de Tanquem el CIE hem decidit que són les que reflecteixen millor el que som. Tanquem el CIE integreix el guardó que ens ha concedit l'OPEC, tot i que el premi no és pas cap finalitat en si mateix, sinó quelcom que ens ajuda a poder fer visible la lluita que des de Barcelona, València, Madrid i la campanya d'Astúries Pols de la Vergonya realitzem per tal de condemnar i demanar el tancament immediat dels forats negres de l'estat espanyol, orquestrats amb la complicitat de les polítiques migratòries europees. Alhora, recordar que totes les companyes que avui no es troben a Barcelona són a Melilla,
col·laborant amb les campanyes que condemnen sense contemplacions la tortura i la violència que el nostre estat exerceix vers totes aquelles persones que intenten exercir un dret humà bàsic i fonamental com la lliure circulació, malgrat que només ho poden dur a terme exposant la seva vida diàriament. Tenim com a resposta la mà dura del Ministeri de l'Interior i dels cossos policials. Potser no seran demà, però sabem i estem determinades a tancar centres on es tortura persones fruit d'una llei d'estrangeria racista, discriminadora i que instaura polítiques de terror vers aquells i aquelles que simplement no tenen papers. Tancarem els centres d'internament. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra tasca. Hi ha molts moments que realment fa vergonya ser català. La Laura ara explicarà el segon premi a Som Energia. Doncs bé, la Junta de l'UPEC entén que l'energia és un dret bàsic i fonamental de tots els ciutadans i ciutadanes. Per aquest motiu hem decidit premiar a Som Energia, una cooperativa nascuda l'any 2010 al voltant de gent vinculada a la Universitat de Girona. Entenem que Som Energia ha posat sobre l'agenda política, social i mediàtica els 4 grans problemes de la nostra societat vinculats amb els recursos energètics. Que s'ha arribat al peak oil, que s'acaba el petroli accessible i a bon preu, que la seguretat energètica ens fa que siguem massa dependents de l'exterior i de zones conflictives, ha posat en alerta sobre el canvi climàtic que provoca l'ús de combustibles fòssils i, a més, ha cregut que per afavorir la producció descentralitzada i l'economia local era necessari aquest canvi. A més, per nosaltres, Som Energia ha afavorit un consum basat en el 100% d'energies renovables, basat en una economia sostenible i ha afavorit la participació ciutadana. Per tots aquests motius enteníem que per l'any 2014 Som Energia rebia el Premi UPEC. Gràcies. Bé, moltes gràcies. En nom de l'equip de treball de Som Energia i dels socis i sòcies, l'equip de treball és a Girona, els socis i sòcies són a nivell de tot l'Estat i us explico molt breument 4 idees que em sembla que poden ser útils. Som Energia neix, efectivament, com es deia, a desembre de 2010 i just ahir vam arribar als 15.000 socis. I és un creixement inesperat inicialment perquè la idea inicial segurament era molt més modesta, diguem. Per què s'ha produït aquesta mena, per què ha calat al nostre entendre en la població la fórmula Som Energia? Doncs segurament per una combinació de factors, no només un. Un d'ells, clarament, és que apareix en un moment on es revela que hi ha una ciutadania que té molta desconfiança cap al sector de l'energia tradicionalment molt proper al poder i molt influent, i això genera una rebel·lia per part del ciutadà. Gairebé un ressentiment, diria jo. Per altra banda, hi ha també crec, una idea de que més enllà de combatre tot allò que no ens agrada, crec que cada cop és més clar que també volem fer alguna cosa per allò que defensem. No només combatre, sinó també fer, perquè si no ens és tan difícil trobar temps per dedicar-nos a la comunitat, perquè tots anem amb unes vides molt complexes, amb una dificultat de conciliació molt important, que fer coses només molt genèriques, molt legítimes però molt abstractes potser no és suficient. Cal acompanyar aquesta lluita més genèrica, més abstracta del treball de mullar-se amb alguna cosa quotidiana, de fer alguna cosa quotidiana, i en aquest sentit Som Energia té aquest repte de dir volem ser una empresa cooperativa solvent i ben gestionada
i a més volem ser un moviment social en la lluita per un nou model energètic. I aquesta doble cara crec que és el que li dona una singularitat que la fa especialment interessant. I després una altra cosa, que la gent que comença aquest procés i que s'incorpora en aquest procés és gent solvent, amb coneixements, desconeguda del gran públic, tema important, mentre les èlits tenen les seves discussions, la societat es mou i s'organitza i fa coses, i hi ha una solvència i un talent desconeguts però que hi són, i que en aquest cas Som Energia ha sabut trobar un equip de gent que té aquestes característiques i que està creant un model que no està prèviament prefixat. Una mica la incertesa que comentàvem segurament s'ha ficat a les nostres vides ja per sempre, i amb aquesta incertesa hem d'intentar continuar gestionant aquesta idea, que de tots dependrà com la fem anar en el futur. Per tant, en aquest futur que hem de construir tots, comptem també amb vosaltres i amb el suport i el reconeixement d'aquesta bona voluntat de fer coses, de crear empreses, de tenir en compte també la generositat i l'altruisme que la gent tenim i que volem col·locar i que volem canalitzar, i res, i en aquest procés esperem seguir compartint-ho tot això amb vosaltres i que ens ajudem mútuament per fer coses diferents. Gràcies. Bé, acabem. Un minut. Hem tingut un nivell de participació molt similar a l'any passat, ho hem continuat fent amb el voluntarisme més extrem, com tots els d'aquí sabeu. Estem assistint a la irrupció de nous lideratges, de relleus generacionals, d'un interès dels joves altra volta per la política. Un ponent l'any passat va dir: ara, quan rebo una factura, estic content. Era Som Energia. Bé, jo també m'he fet soci, soc client de Som Energia i us animo tots a fer-vos i a dir-li a tothom que realment ho faci. S'han dit moltes coses, no les diré, només estaré un minut. Hi ha valors antics i valors antiquats. La llei de la gravetat és antiga però no antiquada, si no proveu de saltar d'un quart pis. Mai tan pocs havien robat tant. Els drets no s'hereden, es conquereixen un cop i es defensen cada dia. Alerta, tothom demana unitat en les seves pròpies idees. Necessitem tornar a imaginar futurs imperfectes, sempre provisionals. Ningú ha assumit la responsabilitat de la crisi. Alerta que molta gent ha assumit i interioritzat les conseqüències de la crisi culpabilitzant-se, i això no porta a la revolta sinó a la depressió i al suïcidi. Gràcies a tota la gent que ha fet possible la realització d'aquestes jornades, tot l'equip de l'UGT que ha fet possible que quan feia calor posin fred, quan feia fred posin calor, que les coses funcionen, que els endolls funcionin. Aquí, a darrere de tot això, hi ha una feina de molta gent. Moltes gràcies a tots. L'any que ve ens veurem segurament a comissions. Aquest any, jo crec que l'any passat vam acabar dient si l'any que ve fem les 10enes jornades és que albirarem noves esperances. Jo crec que això ho estem veient. Les esquerres han passat de la protesta a la proposta, tot es mou, tot és possible. Tot i que la raó i el coratge, es deia, no tenen sempre recompensa, l'optimisme militant ens porta a ser optimistes. I deixeu-me dir una frase de l'home de la maleta de Portbou, Walter Benjamin, que diu: mentre actuem anem clarament per davant del que és el nostre coneixement. És exactament la situació que estem ara. I acabo amb una frase de Lord Byron: morirem lluitant o viurem lliures, morin tots els reis menys el rei Lut. Salut i república i fins l'any que ve.